La 16a edició del Pessebre Vivent ha tornat a omplir de visitants al Parc Nou. Organitzat per l'associació Amics de Sant Cosme, aquesta tradicional representació nadalenca ha comptat amb la col·laboració de més de 20 entitats i la participació de 250 voluntaris. A més, amb la idea de fomentar la interacció amb el públic, el Pessebre ha tornat a comptar amb actuacions teatralitzades de la companyia ETC Teatre. Són escenes com molt interactives que parlen amb el públic i van fent també. D'aquesta manera també aconseguim que el públic pugui també participar. Un pessebre vivent molt participatiu, ple d'escenes bíbliques, parades d'artesania, animals de corral, activitats i jocs pels més menuts, degustacions de sardines, xocolata, castanyes i les tradicionals migues i pestiños, una representació ben completa que ha dotat de vida al Parc Nou. Se quedan mirando, ¡ay, el niño, qué pequeñito, qué tal! Y la verdad es que hace emoción que le vean y a él le gusta chafardearlo todo. Y tenemos varias escenas, esta es la del membrillo, las flores, los roscos, las migas, y invitamos a todo el mundo que venga. A mí me encanta mucho, desde el primer momento que me lo dijeron yo dije que sí. Té molt curro perquè tot això la gent, ja que lo he vist jo participar. Y hemos hecho hoy una mezcla de alto imperial y bajo imperial, para que la gente también vea que no es el típico romano que nos ponen en las películas, sino un poco real. Una experiencia, la verdad, que es interesante. A mí personalmente me gusta y ves a la gente que se lo pasa bien y disfruta. Entre les novetats d'aquest any s'afegeixen els 3 dromedaris que han acostat als Reis per a que recullin les cartes dels més menuts i 2 quadres gegants on els infants han pogut dibuixar peixos de colors. I és que la bona representació dels voluntaris i el bon tracte és el que més ha agradat als visitants. I la veritat és que ho podem dir que és fantàstic, la gent que ho fa és super amable, pots fer fotos amb el nen. Lo que más me gusta del pesebre viviente son las comidas que hacen, las pastas, porque me gustan mucho. Ho veig inclús una miqueta més currat que l'any passat, o sigui que molt bé. N'hi ha un donatiu d'€1, que em sembla perfecte, perquè la veritat que et donen de menjar i tot. M'agrada com està fet, que ho han recobrit tot com els altres segles. Me han gustado lo de ir en pata coja y ir en saco. Me parece que está muy bien ambientado y que vale la pena pagar €1 por adulto porque ya lo amortizas muy bien. Prop de 16.000 persones han pogut passejar i gaudir del pessebre per un preu simbòlic d'€1 que anirà destinat a la recreació d'aquesta tradició nadalenca l'any vinent.